Raó número 1. És una formació residencial. L'aprenentatge el realitzaràs en una casa de colònies, l'entorn, els docents, i tot s'adaptarà perquè tinguis una formació ben significativa. I certament, sent d'Esplai, a qui no li agrada dormir uns quants dies a una casa de colònies? Raó número 2. Obtindràs un certificat. Els i les alumnes que hagin realitzat amb èxit el curs rebran una certificació reconeguda pel Pla de Formació de l'Associacionisme i el Voluntariat de la Generalitat de Catalunya. Ei, i aquestes formacions també es posen al currículum. Raó número 3. Les formacions seran impartides per experts i expertes. Comptarem amb l'associació CEP, especialistes en l'educació emocional i en el bullying. I farem una taula rodona amb persones que treballen en la intervenció dels infants en risc d'exclusió. Raó número 4. El cost per alumne és més baix. El MASEC cofinancia el preu del curs i només hauràs de pagar 130 euros. El cost inclou la formació, l'estada en pensió completa, l'assegurança i el transport d'anada i tornada. Tot una ganga. Raó número 5. Hem ampliat la durada del curs a 5 dies. Volem que pugueu aprofundir en els temes tractats a Monis 360. Per això, la durada del curs serà del 26 al 30 d'agost. Ei, el motiu número 6 pel qual has d'apuntar-te en el curs residencial de Monitors 360 és que les temàtiques t'interessen i l'aprenentatge és aplicable en el centre d'Esplais, on podem trobar centres d'interès creatius amb nous llenguatges, ampliació de danses i cançons, d'atenció i prevenció al bullying, gestió emocional i autocontrol de les emocions. Raó número 7. Obert a qualsevol perfil de monitor o monitora del MESEC. El curs de Monis 360 té unes temàtiques totalment innovadores i exclusives i per tant, si has fet el curs de monitor fa un any, fa 3 o fa 4, estem segurs que us encantarà i que complirà les vostres necessitats. Raó número 8. Els docents estan qualificats i qualificades. Els professors i les professores estan titulats i tenen un gran bagatge en el món de l'educació en lleure. Oferiran classes grupals, però també atenció personalitzada si ho necessites. Raó número 9. La inscripció és online i fàcil. Només cal que entris a la pàgina web del MESEC o que revisis els butlletins, a vegades a la carpeta d'espam. No t'oblidis, segueix les instruccions que et diuen i no t'oblidis, temps fins al dia 3 de juny. Raó número 10. Gaudiràs de 5 dies de bon rotllo i t'ho passaràs genial perquè la il·lusió, la cohesió i la motivació són valors essencials de les estades residencials del moviment.